setmana hem tornat després del parèntesi de Nadal, hem fet tota la setmana seguida, ha estat allò un retrobament d'antena i a més avui divendres acabarem com sempre amb el bon humor que doncs destilen els Impro a Catomba. Bon dia, Emma. Bon dia, Núria. Bon dia, Emma, com esteu? Bon dia, Núria, molt content. Ja, perdoneu, estava esperant si anàveu a dir allò de bon any. Bon any, Núria, ja, molt bon any. Ja ha passat, ja ha passat. Gràcies, Emma. Ja ha passat. Dic, a veure si em diuen bon any. No, només bueno. Tenen vuitada, no, aquestes coses? Efectivament. Sí, jo crec que el 8 any, el bon any ja, ja ha passat, està, no? No? Val, d'acord. Jo crec que ja anem a Setmana Santa. Ja, jo crec que sí, jo he de tenir els ulls posats a Setmana Santa, tot i que heu vist que no hi ha ni un festiu. No. Intersemanal, a part dels caps de setmana. Bueno, tenim un Sant Antoni. Ara que el Xavi ha posat el tro, vull dir que ha sigut un Nadal muy soleado, molt guai. També és veritat. Jo que odio la pluja, perquè la odio totalment. Ja. I el fred? Ja sé que és necessari, El fred. El fred, mira, m'abrigo i ja està. Ja I és necessària la pluja, però tenir un Nadal amb solet ha sigut molt guai. I ara tenim el fred, i som a l'hivern, i aquestes coses, i nosaltres reprenem els bons costums, que és acabar improvisant. Bé, vosaltres acabeu improvisant en el programa, us poso les frases d'actualitat que hem seleccionat, i construïu la vostra història. Molt bé. Per començar, doncs, aquesta temporada 2019, diguéssim, què heu triat per començar? Seguirem amb la tònica aquesta temporada d'anar escollint gèneres, situacions i amb les teves frases. Bueno, avui volíem arrencar en l'universo de les comissaries. Sí, rotllo policies. Comissaria policial. Sí. Comissaries i policia. A veure què passa. Val. Ahí estamos. Molt bé, perfecte. Doncs, American. Som-hi, comencem. Som-hi. Hi ha, en aquests moments, pànic de la gent a agafar el metro. Digueu-li a la tinent Rodríguez que passi al meu despatx, sisplau. Tinent Rodríguez, si fa passi al despatx, a comissari. Sí. Tinent Rodríguez. Digui'm. Segui. Assuntos internos està investigant-la. I doncs? Diuen que vostè podria ser una policia corrupta. És... Però què està dient? Per no m'amagui coses, Rodríguez, per favor. Si no m'amagui coses. Fa anys que ens coneixem. Com gosa dir-me això? M'està trucant un moment, sisplau. Porta molts anys... Pengi el telèfon, senyor Rodríguez. És molt més important el que li vull dir jo. On estava ahir a les 5 de la tarda? No, jo... Ja sap que jo no agafo el metro. Les càmeres de seguretat del metro de Catalunya la van agafar. Jo estava... Estàvem als manteros, no? Déu meu, estic forta de no poder trepitjar el terra i trobar-me mantes. Terra. Però els manteros són necessaris. Què ho diu, això? Vostè està creant el pànic, agente Rodríguez. Ho sento molt, però si és vaig veritat... Vaig treure la placa, vaig treure tot. En aquests moments hi ha pànic de la gent agafar el metro. Estic clar, molt clar, si la gent està amb els manteros o en contra. Està en contra, molt bé, d'acord. Perfecte, està en contra i els va fer fora. Segona frase d'actualitat. Esperem que no sigui tard, perquè el mal ja està fet. Calabozos de la comissaria central de Vía Layetana. Así que usted es policía, usted es la señora Rodríguez, ¿no? Sí, y la han encerrado aquí con nosotros. Sí, no sé qué hago aquí, la verdad. Pues parece ser que Asuntos Internos está investigándola a usted. Pues no sé por qué. Es usted una corrupta como nosotros. Yo no soy una corrupta, yo solo quiero el bien para el metro, ¿sabe? ¿Y por qué se puso todas las mantas encima? Porque hace frío. Usted está muy loca. Dígame la verdad, usted quería venir aquí al calabozo, ¿no? Está bien, se le diré a usted. Solo yo soy el que está usted buscando. No se lo diga a nadie, ¿vale? Yo, en verdad, no gano mucho dinero y tengo frío en mi casa, no puedo poner la calefacción. Sé que los policías no vivís muy bien, yo lo sé. Pasáis hambre también. Necesitaba mantas. Necesitabas mantas. Para ponerme encima. Como si fueras una refugiada, ¿no? Escúchame una cosa. Lo siento tanto. No llores más, teniente Rodríguez. Yo soy la persona que sabe todo de mí. Yo soy tu enlace. ¿Cómo? Soy tu enlace. No llores más, Anabel. Llora toda la comisaría. Dejar a las celdas de los calabozos son mixtas. Ha cambiado mucho la cosa. ¿Quién carajo es usted, eh? Soy yo, te vayas. Pero ahora, por las calabozos. Soy yo, efectivamente. ¿Quién es? No, soy en Tommy. ¿Tommy? El teu ajudant. Oh, Déu meu! Que ha estat el teu confident. T'ha estat ajudant en tots els casos. Tobi, estàs molt desmillorat. Escolta, tinc la clau de sortir d'aquest calabosso. Et donaré la missió que tens ara per endavant, d'acord? Però esperem que no sigui tard.
perquè el mal ja està fet. Hi ha una missió, eh? S'està posant molt interessant. Hi ha una missió, eh? Bé, hi ha una missió. Tercera frase per la missió. A veure. Estem buscant una motxilla per la meva neta, però no la trobem. Vale, Toby, parquet, per aquí. Parquet. Passa. Vale. Ah, no hi caps, Toby. T'hauries de primar. Puja-me. Vinga, xxxt. Vale. Han tancat la porta. Veus aquella porta? Veus que hi ha claror? Sí. Això dona directe a la Via Laietana, d'acord? D'acord, quan surti. Exactament. Ens està esperant un cotxe. Ens està esperant un cotxe. Ah, d'acord, d'acord. No et preocupis, ens està esperant un cotxe. Jo em quedaré. Jo me n'aniré. No puc entrar amb el cotxe. Tu entres amb el cotxe, d'acord? T'està esperant un company meu. Ell et dirà el que està a punt de passar, d'acord? D'acord, d'acord, gràcies. Vale. No cal que parlem fluixet, sí, perquè... Sí, estem en un túnel. No vale, que... surt. Ja. No trequis el vidre, collons. Via Laietana. Passi, passi. Passi. Em dic Manel, passi. Sí. Entri al cotxe. Hola, Manel, sóc jo, sí. Li han dit que el mal ja s'ha fet, no? Sí, el mal ja està fet. Hem d'anar a Correus. Anem a Correus. Anem a Correus en contradirecció. Ja sé que és doble sentit, la Via Laietana. Anem amb cotxe o anem amb moto? Anem amb cotxe, està vostè. Això són els cotxes que passen i les motos. Vostè està dins del cotxe. Què passa, que acaba de sortir? Tanqui la finestra, home, que semblava que anés amb moto. Ja la tanco, ja la tanco. Anem a Correus, d'acord? Exactament, he trencat el vidre un altre cop. A Correus és una, hi ha una càmera cuirassada amb totes les lingots d'or que guardem de Barcelona. Van decidir guardar tots els lingots d'or a Correus. Jo és l'únic que està fent, que ho sé. He ficat una bomba detonadora, que per això dic que el mal ja està fet. He ficat una bomba detonadora que explotarà la porta de la càmera curiosada. Vostè entra, agafa els lingots d'or i jo l'espero amb el cotxe. Això és pitjor que el de les mantes. Jo, Déu meu, m'esteu ficant en un merder. Tinc un anorac, tinc un anorac al maleter. Tinc un anorac al maleter, vale? Això és molt complicat, eh? Escolta, tens motxilla? Sí, clar, tinc la motxilla de la... Tinc una motxilla, sí. No, no, és que jo... Estem buscant una motxilla per la meva neta, però no la trobem. Passi mal. Vaja tela. T'estàs fotent un lío, Jaume? Ai, el lío, nen. No, però ara vas a robar tot el lingot. Ara, a veure si quadres tot, eh? Queden dues frases d'actualitat. La quarta és aquesta. Tots són problemes. Interior... de Correos, Via Laietana. Hola, buenos días. Mira, vinc a buscar... Bueno, parlem en català, aquí parlem, sí. Som bilingüe, eh? Vale, vale. Vinc a buscar... Tinc la clau per obrir aquesta caixa. Aquesta... Sí. Com es diu en català? La clau. Bueno, però... Caixa forta. Això es diu bé, pràcticament. Pues aquí... Li obro la porta número 2 i... Moltes gràcies. Deixi'm sola, sisplau. Ja tinc tots aquí. Estic escoltant. Estic cal... Em sents? Sí, el pinganillo funciona perfectament. Perfecte. Un, dos, tres, quatre, set, cinc, ara sentiràs una explosió. En 5 segons sentiràs una explosió. Estic dins de la motxilla. Vale, després te la dono per la teva neta! Han trencat la... Vés a buscar el lingot, senyor. Ja els tinc, els lingots! Estan dins de la motxilla! Ha sonat l'alarma! Déu meu, la porta s'està tancant! Tia, tots són problemes! Tots són problemes! Ben retirat, eh? Sí. Una miqueta, perquè estàveu aquí cridant. Però queda encara la frase per tancar l'aventura, aquesta, dels lingots. Vinga. I molt bé, ha sigut xapó. Avi, avi, què? Què vol? Dones aquesta motxilla? Agafa-la, està plena de lingots d'or. No veus que sóc una explosió? Moltes gràcies, avi. No sabia que em donaries una motxilla nova. Agafa aquesta. Mentrestant, a la Comissaria Federal de Via Laietana, t'hem tornat a agafar. Jo només volia mantes, m'han ficat... Mantes i has anat a buscar els lingots d'or a Correus? Em vaig trobar a dins del que són el meu contacte. Sabíem que tenies contactes, per això Asuntos Internos t'estava investigant. Però jo només volia mantes, em sap molt de greu. Mantes per guardar tots els lingots d'or. Ho sento, t'hem enxampat. Ho sento molt. Tens alguna cosa a dir-nos? No ploris, no ploris. Anabel, per favor, què ha deixat sortir l'Anabel de la cena? Torna, Anabel, per favor. Bé, jo només ho he fet pel bé de la ciutadania. I per què volies els lingots d'or? Confessa-ho. Per marxar, per viure una vida millor. Per ser rica. Anem a la sala d'interrogatori. Silenci absolut. Tinc ganes de trencar un vidre. Estem tu i jo sols en aquesta sala d'interrogatori. Espera, cada... Per què trenques el vidre? Has trencat la càmera de seguretat. Ara ningú podrà veure... Ei,
ara que estem tu i jo sols sense càmera de seguretat. Gràcies. Qui ets, un altre contacte meu? Jo sóc el teu jefe. Jo he ideat tot el pla. Els lingots d'or estan a dins d'una motxilla d'una nena. És la meva filla. Déu meu... El meu pare l'ha acompanyat. Han anat el meu pare i la meva filla. Tenen tot l'or. Ets la millor. Només vull dir que molt bé. Però jo me'n quedaré... Me'n quedo alguna part o em tanques a la presó? No, no. Tu quedes tancada un mes per dissimular i després surts. Xapó. Ei. On ens trobem? Ens trobem a la Barceloneta. Però deixa'm dir-te. Podríem anar a Hawaii. Molt bé. Ha sigut xapó. Chapó. Com se dice? Chapó. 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 Ets la millor. Vale, però deixeu-me sortir. Millor pla és quan... Deixeu-me sortir! El millor pla és quan no saps què és un pla. No trenquis més vidres. Que rodó que us ha quedat, per favor. Us felicito. Xavi, m'ha encantat trencar vidres. Molt en forma heu tornat aquest 2019. Jo hi ha hagut un moment que m'he perdut, una mica. No, o sigui, ha quedat superclar tot el que ha passat. Acción, acción. Era el teu jefe que ho havia ideat. No, a mi m'han fet com un titella, m'han portat amunt i avall. Ha quedat claríssim. Molt bé. Perfecte, doncs molt bé, magnífic, moltíssimes gràcies. Jo crec que més rodó impossible. Acaba aquí aquesta improvisació. Jutgeu vosaltres mateixos. No sabien les frases, no. Jo no sabia la història i el Xavi va fent de les seves. Suposo que aquestes alçades els nostres oients ja saben que això és improvisat 100%, suposo, no, Núria? Suposo que sí. Jo suposo que sí, perquè ho és. Per tant, sempre és surrealista, per tant, sempre és improvisat. Exacte. Fins la setmana que ve. Que vagi bé. El matí de Barcelona, amb Núria Ferrer. Bye bye, hasta otro ratito, ¿eh?